Avui us explicarem com fer una trampa per capturar mosques. Què necessitem? Ampolles de plàstic, tisores i punxó, cordill i en aquest cas l'esquer serà el vinagre. Aquest és un dibuix de com ha de quedar. I aquesta seria la representació final. S'agafa les tisores i es talla l'ampolla per dalt, per la meitat. La meitat de dalt es fica cap per baix. Aquí es fan uns forats amb el punxó i es passa, en aquest cas, un filferro o un cordill. La mosca que volem atrapar és la mosca mediterrània de la fruita, la Ceratitis capitata ouyet. Encara que també podem agafar una mosca exòtica, que és la Drosophila Suzuki. Aquesta és la capsa ja prefabricada, que la venen així a les tendes. I aquest és un altre model de caixa prefabricada. Avui explicarem com fer una trampa per capturar mosques. Primer, què necessitem? Ampolles de plàstic, tisores o punxó, cordill i l'esquer, en aquest cas pot ser el vinagre. Oh, però que estem filmant! Avui explicarem com fer una trampa per capturar mosques. Primer, el material necessari són ampolles de plàstic, Tisores o punxó, cordill i l'esquer, en aquest cas, pot ser el vinagre. Mario! Ho he fet a post.